Bueno, gràcies, intentaré cenyir-me molt al temps, perquè anem una mica tard. Bueno, donar les gràcies al comitè organitzador de les jornades per convidar-nos, per convidar el treballador social també una mica per poder portar la mirada que tenim en el món de la salut. I també vull donar les gràcies en especial a la Pepita Rodríguez, que és una companya de Barcelona, que és molt generosa amb tota la documentació i totes les coses que fa, perquè una part de la comunicació i el material que comparteix amb els altres referents, que són els treballadors socials amics. També vull donar les gràcies a l'equip d'Atenció Primària on treballo, perquè realment fa més de 20 anys que treballo i tinc la sort d'haver coincidit amb professionals molt, molt bons que m'han ajudat molt amb la feina que faig el dia a dia. Això també a vegades és bo saber-se situar i agrair, no?, als companys que tens de feina quan fa molts anys que hi ets, que et puguis sentir acompanyat. De fet, quan em van convidar per presentar la comunicació sobre aquest tema, em va fer una certa gràcia, dir-ho així, perquè mirant una mica el títol, passat, present i futur, veig que fa més de 20 anys que estic a l'àrea bàsica treballant, estic en el moment actual i veig que me'n queden uns 20 també per acabar de treballar. Per tant, vaig pensar, aquest títol va una mica amb el meu moment d'ara, no? I també permet moltes vegades una reflexió del que estem fent, no? Una mica d'on venim, què estem fent ara i cap on anem. Que a vegades aquestes parades, a nivell professional, a nivell personal, penso que van molt bé de poder-nos situar i resituar, no? Doncs, endavant. He intentat fer un... Clar, situant-me sempre dintre el marc de l'atenció primària, he intentat fer una mica d'anàlisi del reglament marc quan es crea, no? Una mica la reforma de l'atenció primària l'any 85 que comença, i m'he donat compte que parla moltes vegades de comunitat. Potser és una cosa que teníem, que els que hem fet oposicions vam haver d'estudiar allò, saber-te de pe a pa, i en algun moment queda com més aparcat, no? Hi som, però potser no anem fent aquesta reflexió del que fem en aquest moment, no? Què ens parla? Doncs que hem de ser accessibles, hi ha d'haver una continuïtat amb els serveis, hi ha d'haver una coordinació entre diferents nivells, que hem d'integrar les activitats curatives, preventives i promoció de la salut tant a l'individu com a la comunitat. Això ja només en el marc de definició. Diu que els equips han d'organitzar amb àrees funcionals. Crec que totes tenim molt clar l'atenció directa, administració, coordinació i docència i recerca. Però la salut de la comunitat és el segon punt i el posa al mateix nivell, no posa un més important que un altre. I ens pot fer una reflexió que fem al nostre dia a dia, potser, i la preocupació dels equips, no? Quin és? Potser el tema de la salut de la comunitat ens queda en un terme molt petit. Defineix molt bé també quines són les funcions de l'equip, que és el de conèixer la població, el fer tema de vigilància epidemiològica, identificar problemes, necessitats de la població, adaptar i executar programes que venen del departament, també el de planificar, organitzar, executar i avaluar els programes de salut comunitària, i un que penso que és molt important, que és el d'impulsar la cooperació amb les institucions, no? Que tenim el territori tant sanitàries com social, per poder elaborar els programes comunitaris. Vaja, l'últim és el d'autor, no sé, no hi està ja, no és tan important. Llavors, també marca aquest reglament que cada equip propiciarà o intentarà portar a terme la participació de la població i la seva implicació en la decisió des de l'inici, l'execució de l'avaluació del programa de salut. És a dir, que a l'hora de portar un programa de salut al centre haurem de demanar en el seu primer moment com vol la població, la comunitat actuar. I que els professionals de l'equip, tots, sobretot parla molt, defineix molt bé els metges, les infermeres, el treballador social, que estan obligats, diu, estan obligats a desplaçar-se als domicilis, a les escoles, això ja s'està fent, no?, als centres de treball i a les entitats de la comunitat. Torna a fer referència a que hem de sortir del centre per anar a la comunitat de les diferents entitats que ens ho demanen. En aquesta reforma també és on s'introdueix el paper del treballador social, la figura professional, en els equips d'atenció primària. Abans no hi eren i és a partir de la reforma quan els equips d'atenció primària es doten d'un treballador social. Això ja té una sèrie història, ja ve d'una història recent, no?, que el doctor Cabot a l'Hospital de Boston ja va veure al principi del segle passat, doncs, que li feia falta tenir una treballadora social en el seu centre per poder dotar d'aquells serveis que veia que quedaven no complets a l'hospital. Es va donar compte de que l'eficàcia de la intervenció sanitària era molt reduïda si no es tenia en compte els factors socials, culturals dels pacients. És a dir, que els pacients no feien
cas d'alguna manera, no? O no complien el tractament que els deia el seu metge, per, bàsicament pels factors socials que tenia, la situació econòmica, o perquè tenien deficiència de l'habitatge, o temes de dèficits formatius, culturals, etc. Doncs el treballador social sí que amb la seva formació, dels estudis ja de diplomatura i ara de grau, doncs ja té una formació específica en treball social comunitari. Tenim un parell d'assignatures durant la carrera que treballem aquest tema, no? A través d'una metodologia en què s'aborden les situacions col·lectives, promovent l'organització i desenvolupament de la comunitat per millorar-la, no? I poder transformar-la en situacions aquestes situacions socials en un espai determinat, és a dir, a la comunitat mateixa, sempre amb la seva participació. Va, una mica amb la reforma d'atenció primària, molts equips de salut vam fer la formació a poc, no? Vull dir que quan l'IES feia aquests cursos, molts quan, per això al principi dels anys 90, doncs vam anar a fer aquesta formació i vam intentar aplicar, justament amb l'equip en què estic jo, vam aplicar aquest procés metodològic de fer un diagnòstic de salut. Vam arribar a aconseguir fer el diagnòstic comunitari seguint tot el procés de la metodologia POC. Treballar amb la comunitat ens va costar, va ser una bona experiència, però vull dir que d'alguna manera aquest diagnòstic sí que és veritat que hem generat algunes activitats, però allà es va quedar. Vull dir, no ha tingut una continuació de dir què més ho estem fent des de llavors, no? Ara sí que hem tingut molt més vincle amb les associacions de veïns, amb els plans de desenvolupament comunitari, vam participar en el tema de salut als barris que hi havia i tenim un bon vincle amb les entitats, però no hem continuat fent aquest treball comunitari que ens requeria la metodologia POC. I abans, actualment, no? Ara hem situat una mica un passat, jo penso que bastant recent, però i ara on estem? Per això, la realitat social cada cop és més complexa, les xarxes formals i informals són superimportants per construir processos col·lectius, per resoldre les necessitats de les persones, poder transformar-les en clau de progrés per responsabilitat i justícia social. De fet, els moments que estem vivint a nivell polític, a nivell d'entitats, la creació de la PAC, tota aquesta evolució, tots aquests moviments socials prenen molt pes i realment és on volen intentar aconseguir, no?, d'alguna manera, aquesta corresponditat i justícia social. Llavors també m'agrada molt la frase que fa servir el professor García Roca, que defineix el treball comunitari com un procés de caminar junts amb humilitat. Caminar junts vol dir acompanyar els individus, a les persones, amb les seves limitacions, amb les seves necessitats, i amb humilitat vol dir també d'alguna manera dels professionals, que els professionals no tenim la clau de resposta, no ho sabem tot, no? Vull dir que els propis actors han de ser els mateixos, les mateixes persones o la mateixa societat, no? I també no és una feina exclusiva del treball social, és una feina exclusiva de tots, perquè un sol no ho pot fer, ni un metge, ni una infermera, ni la llevadora, ni el dentista, no pot fer això sol, necessita de tots els altres. Tots aquests models, la reforma d'atenció primària es basa en el model biopsicosocial, no? I també, com ja han comentat les companyes, el tema dels determinants en salut, que després comentaré alguna cosa més. El poder salutogènic també, no? Una mica és, s'ha demostrat, el professor Michael Marmot parla sempre, no?, de que les persones que tenen més capital social tenen més recursos per poder combatre les situacions adverses. És a dir, que qualsevol situació sobrevinguda, com més que et pugui passar, com més xarxa, com més elements personals tinguis per poder-ho superar, millor, més exitós serà, no? I les amistats, les bones relacions socials, la xarxa de recolzament milloren la salut a casa teva, a la llar, a la feina, a la comunitat, a tot el teu entorn. I això queda una mica posat amb aquesta fotografia, no? El Michael Marmot té aquest llibre de los hechos probados, que és un fulletó que va editar el Ministeri de, em sembla que és de Salut, que bueno, encara ens ha hagut de trobar, d'alguna manera, si no per internet segur, i explica una mica això, no? De la gent que, les persones que estan excloses de la seva vida social i que deuen un tracte d'inferioritat, doncs tenen pitjor salut. Tenir una xarxa de suport que estigui basada en la comunicació i en les relacions de reciprocitat té un poder beneficiós sobre la salut, i la gent que té un gran, bueno, que hi ha un cor que està aixecant la pesa, no?
que tenen un gran capital social, té una gran capacitat de salut higiènica. La salut higiènica es refereix als entorns que afavoreixen que la persona tingui elements per poder-se en sortir de la situació. Bé, aquesta és el que comentava la Cinta, que la veuria més d'una vegada, no? Robert dir que el determinant aquest de la salut, doncs que el fet de l'edat, el sexe i els factors constitutius de la persona no són modificables, que és aquesta part del centre que és el més petit. En canvi, tot l'altre són elements que es poden modificar, ja sigui per la pròpia persona o per les polítiques del moment, la distribució de recursos, no? I els serveis de salut estan en una d'aquestes caselles, com també l'habitatge, com és l'educació, com és el món laboral, vull dir que som un agent més de tota la capa aquesta de les cebes que comentàvem. Va, i comentant també el que ha comentat l'Àngels, no? Que s'estima que el 80% dels determinants en salut estan fora del sistema sanitari. Per tant, nosaltres podem influir, com a sistema sanitari, en un 20%, no? del que podem afavorir per tenir una millor salut de la nostra població. I això de part, no? Reflecteix molt el Rafa Cortiña, no? El tema de que el codi postal, és a dir, allò com tu vius, neixes, creixes, no? I els factors que tens és on es comencen a produir les primeres desigualtats. I és important poder incidir aquí, és a dir, digue'm on lloc on viu, on t'has nascut, i et diré una mica la salut que pots arribar a tenir, no? Doncs això, penso que aquestes dues frases reflecteixen molt bé el que hauríem de tenir en compte, no? Com més desigualtat social tenim, més desigualtat en salut també tindrem. Llavors, el Rafa Cofinha, com dius, també és molt activista amb el Twitter i tot això, vull dir que els que vulgueu podeu seguir-lo, que realment no té desperdici. Doncs també té una frase estrella, no? Que diu que el centre de salut no és l'únic centre de la salut. I això ho hem de tenir molt clar els que treballem els CAPs. No som els únics que fem salut. Amb el sentit que hi ha moltes persones que influeixen, entitats, associacions, que influeixen molt en la salut de les persones. I això és una de les coses que hauríem de tenir sempre, no? Al cap quan parlem amb una persona, perquè podem donar moltes bones instruccions, però quan surti farà més cas al veí o el que li diuen els de l'associació de veïns, i a vegades una s'acaba frustrant, no? Dius, ostres, tant que li he explicat, no? Pues, si tenim en compte això, a vegades també pues, ens resituarem. En el moment actual, és el que comentava també la Cinta, no? Els equips d'atenció primària tenen un estàndard de qualitat per poder-se acreditar, que fan referència a l'atenció orientada a la comunitat. I jo he intentat recollir els que sortien amb el mapa, no? Que són aquests. N'hi ha dos que fan referència a la columna aquesta de la dreta, una mica diu com el que has de tenir per poder avaluar, no? Doncs dos fan referència al disseny, tres fan referència al desenvolupament, a les activitats que has de fer, i tres més fan referència a l'avaluació d'aquests processos. Bueno, també hem d'apuntar que hi ha el Pla Interdepartamental de Salut Pública, el PINSAT, que també va en la mirada de l'atenció comunitària. I llavors també el ComSalut, que això ja ho veia l'Andreu Segur, després ja ho explicarà específicament, no? Però una mica és aquesta visió, no? d'integrar els ciutadans en tot els àmbits de la comunitat, per tal de promoure els hàbits saludables. I jo volia fer un especial èmfasis en el tema de la prescripció social. Bueno, aquest any, els treballadors socials de la gerència hem fet formació sobre prescripció social i intentarem fer-ho arribar als equips d'atenció primària de tot el territori. Vull dir que intentarem donar una pinzellada, començar-ne a parlar, perquè creiem que és important el fet de tenir molt present el tema de la prescripció social, perquè ens aporta aquesta resposta no medicalitzada als patiments, necessitats tan subjectives com objectives de la població que tenim, respondre a les demandes que els usuaris ens fan a les consultes d'atenció primària, sobretot perquè moltes d'aquestes demandes tenen molta relació amb els dèficits que tenen ells de relació, d'activitat social i de la seva salut emocional, és a dir, que hi patiment, no? Que les persones tenen, doncs que li podem donar una resposta adequada. També per tal d'enfortir aquest suport social que els pacients necessiten. Això també ajudarà a potser disminuir la prescripció farmacològica en determinats tipus d'antidepressiu, poder potenciar que les persones tinguin un primer vincle amb entitats del barri, perquè molts no s'han plantejat anar a fer la gimnàstica per gent gran o el taller de manualitats
que li va bé per tal cosa, vull dir que tot això. Clar, la prescripció social no només és dir, vagi vostè a fer això, sinó que requereix tot un acompanyament, vull dir que és, intentarem aquest any una mica treballar això, no? Com podem prescriure, però amb aquest acompanyament, amb aquest seguiment, amb tot un procés que això comporta. La companya de la Guàrdia Moniente, la companya de l'Àrea Bàsica de Roqueta, doncs va passar aquests folletons, perquè són una, com un bloc que tenen a la consulta a l'Àrea Bàsica aquesta de Roqueta, i que segons el que els poden prescriure, doncs agafen i els tallen i els donen com un vale, que van allà al mostrador i van bueno, ja s'apunten, la gent ho posa amb una bústia i quan tenen prou gent, doncs munten aquesta activitat. Això seria un element, perquè és això, no? El tema de la prescripció, sembla que necessitis marxar amb alguna recepta, però és algun tipus de recepta diferent de la que estem acostumats. De cara al futur, bé, jo crec que fem molt d'esforç amb els equips per fer activitats, sobretot a fora, sortim a fora a fer el pacient expert, els grups psicoeducatius, la setmana sense el fum, salut i escola, tot això sortim, no? A fora a fer-lo. Està bé, aquestes activitats hi han de ser, però no hem de perdre que l'atenció comunitària requereix molt més que tot això. Requereix que els equips ens assentem, fem unes comissions, i siguem tots, i que intentem fer un procés amb la comunitat. I que hauríem de tornar d'alguna manera a reunir els consells de salut i intentar doncs, marcar l'objectiu de què volen, com ho volen i com ho podem fer plegats, també. I tenir això una mica en compte. I una mica és això, gràcies, i que la comunitat en el fons som tots, vull dir que tots som, som professionals, però que també som, estem a l'altra banda, i això també a vegades ens va bé de situar-nos i no perdre-ho mai, perquè en algun moment estem també a l'altra banda. D'acord? ¿Vale?